Una altra de les meves àrees de coneixement i de recerca amb moltíssimes publicacions són les malalties dels implants, les malalties periimplantàries i en concret la periimplantitis. La periimplantitis és la infecció, una altra vegada causada per bacteris, de la geniva i de l'os del voltant dels implants. Genera destrucció de l'os del voltant de l'implant i per tant, si no es fa res, la pèrdua d'os progressarà i l'implant es pot perdre. El que és més important amb la periimplantitis és fer prevenció perquè no pugui passar, no pugui succeir. I això es fa col·locant l'implant correctament, amb un bon disseny d'aquest implant i un bon disseny de la pròtesi perquè sigui higienitzable i el pacient pugui mantindre al voltant de l'implant ben net. Però si s'estableix la periimplantitis, també podem tractar-la. I el tractament de les periimplantitis inicials o moderades funciona bé, inclús aconseguim regenerar l'os. El tractament de les periimplantitis més avançades, la majoria dels casos és l'explantació, treure l'implant i tornar a començar. Però el que us animo és que fem prevenció perquè la periimplantitis no passi. I això vol dir col·locar l'implant bé, col·locar la corona o la dent bé, mantindre una higiene impecable al voltant de l'implant i sobretot que quan ens posem els implants el pacient estigui sa i no tingui una càrrega elevada de bacteris.